Bon dia a tothom. Senyora Joan Macià, directora del Museu de Cesar Lleida, gràcies. Antoni Perea, alcalde d'Alguaire, autoritats, senyors i senyores. Sigueu benvinguts i gràcies per la vostra presència. L'Associació Amics del Patrimoni Cultural d'Alguaire es complau a presentar-vos l'exposició i el documental Viure al carrer, visions del segle XX a Alguaire. El carrer havia estat habitualment un lloc d'intercanvi, on la paraula d'un veí trobava la contesta de l'altre veí, on es desenvolupava el lloc dels més menuts, on el menjar, el prendre la fresca, la taula del cafè que compartien tot gaudint la companyia del més propera. El carrer era un camí que tenia unes petites botigues, el lloc on passaven els veïns saludant-se amb un simple adeu, o bé fent petites tertúlies, i així es tegien vincles d'amistat. Els carrers també han desvingut testimoni de moments d'alegria, moments de dol, de baralles, d'amor, de silencis. Els carrers expliquen els llurs traçats, façanes de la història d'un poble. Viure al carrer, visions del segle XIX a Alguaire, és un projecte promogut per l'Associació Amics del Patrimoni Cultural d'Alguaire, que té com a objectiu donar valor històric i patrimonial a les imatges fotogràfiques antigues que ens expliquen la història de la vila, la convivència dels seus habitants i les tradicions locals viscudes als carrers al llarg intens del segle XX a Alguaire. La recerca, selecció i exposició de material fotogràfic històric ens du i ens guia els records. Es complementa amb l'edició i projecció d'un documental que recull les vivències de 20 persones alguairenques, creuant múltiples i diversos aspectes cívics, socials, culturals i educatius. La divergència d'edats i d'enfocs creuen un teixit que permet entendre la diversitat i la quotidianitat dels carrers de la vila. La projecció documental inclou instantànies realitzades per Josep Maria Noguera i el Marc Roca. La seva mirada personal i la utilització del color ens condueix en un moment present i ens apropa la vida als carrers d'Alguaire el 2013. Els autors del projecte de l'exposició són els arquitectes Jaume Ferreny i Maite Saiz de la Mata, amb la col·laboració de Gerard Fernández. L'exposició s'emplaça en l'antic cobert de Cal Flari, avui compartit entre 3 cases, Ca l'Espaseta, Ca l'Adela i Ca l'Antonio de l'Espaseta. S'intervé en el propi carrer com un espai cívic, aprofitant així la gent del nostre patrimoni passat i present. Avui el cobert és un punt de trobada de la nostra memòria històrica. El més sincer agraïment a les persones que ens expliquen les seves vivències personals al documental. També a les persones que ens han facilitat el material fotogràfic, a tots els que heu col·laborat amb el projecte i l'heu fet possible. Gràcies a tots per la vostra aportació. Finalment, voldria agrair a la Coral Ginestell i als amics de la Sardana d'Alguaire que han tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos a la inauguració d'aquesta exposició, que actuaran tot seguit. Dono la paraula a l'alcalde, senyor Antoni Perea. Bé, bon dia a tothom, benvinguts a aquest acte. Per la meva banda, com a alguairenc i com a representant dels alguairencs, molts dels quals esteu aquí, gràcies per haver vingut. Agrair aquesta iniciativa dels Amics del Patrimoni i especialment a les persones que han ideat i que han pensat i que han volgut
utilitzar un espai al carrer per fer aquesta exposició. Jo n'he vist un trosset, per tant, animals-ho, després que passeu, per això esteu aquí, però veureu que és molt original. D'entrada, dir-vos que com a iniciativa entenc que és especial, i després només us dic això, i veureu per què. També recollint una mica el testimoni de l'exposició que es va fer al Merli, que també té quelcom d'especial. Doncs aquesta també, per l'espai, per la forma, les maneres i pel que els amics del patrimoni creuen que ens volen mostrar de com era el Guaire fa uns quants anys. Evidentment que tots tenim el nostre record del Guaire, i quan hi pensem veureu algunes fotos que sembla que estiguem en un altre país, perquè només han passat 45, amb algunes més, però 45-50 anys. Realment, jo tinc aquests, per tant veureu que és un canvi espectacular. De totes formes, els que van viure aquella època o part d'aquella època lamentem algunes de les coses, que és precisament aquesta vida al carrer. La vida al carrer era així, la gent esmorzàvem al carrer, jo recordo les senyores del meu carrer amb l'escombra de bon dematí, escombraven al carrer, després doncs anaven a casa, es preparaven l'entrepà, sortint al carrer, esmorzar al carrer. Però, igual que esmorzaven la meva padrina, la meva mare potser no tant, doncs perquè tocaven embalar, era l'època de l'estiu, evidentment. Però jo recordo esmorzar davant d'una figuera davant de Cal Capellanet, al carrer de la Serra. Doncs allà la meva mare se sentava, feia trossets de pa, doncs mira, allà, igual que un pollet, allà anar menjant. Però, evidentment, aquestes coses, doncs, tots tenim la nostra visió, que entenc que hauríem de ser capaços de recuperar i reviure allà. La vida al carrer ens la van anar arrebatant. Què? Doncs la tecnologia, evidentment. Jo també recordo les primeres sèries de tele, doncs com es diuen aquells, el Fugitivo. Hi havia una sèrie que es deia El Fugitivo, que quan clar, vull dir, ara tothom tenim 2, 3 o 4 de teles, i si no, i a casa és que una a cada habitació, no? Però allà al carrer només amb algunes cases va començar a aparèixer aquest invent que va ser la tele, que ens va prendre, evidentment, el protagonisme de la vida al carrer, perquè quan començaven un Fugitivo, doncs tothom fugia cap a les diferents cases on hi havia tele per mirar aquella sèrie. I això ens enganxava, i ens ha anat enganxant. I tota la tecnologia ens ha pres una mica aquest fet. Avui els nens prefereixen jugar a l'ordinador, jugar a la Play, moltes vegades, que no pas passar la vida al carrer. De totes formes, evidentment, el poble ha evolucionat, només faltaria, la vida ha canviat per tots, grans, petits i menuts, però doncs, això ens apropa, ens recorda aquests anys viscuts, aquests anys que tots anhelem, i que, evidentment, moltes vegades recordem com els millors o com un dels millors. Tot i que, com he dit, hi ha coses que ens fan veure que no era el millor del món, evidentment, perquè hi ha molta... Per exemple, la imatge que il·lustra el fulletó, doncs aquesta imatge que il·lustra el fulletó, que ja el veureu i que ha estat exposat per les botigues i que ens anima a venir avui aquí, ens pot demostrar doncs això, que no érem rics, que passàvem molta pobresa, que hi havia molta misèria fins i tot. Però segurament hi havia una cosa important. Quan fem història ens diuen que la història s'ha transmès de 3 formes, les restes que s'han trobat i una molt important que era la transmissió oral, el que explicaven de padrins a pares, de pares a fills i que comportava això, un sentiment, una història de cada família, de cada carrer, de cada racó del poble i que el sabem perquè alguns els expliquen. Doncs permeteu-me això, que aquesta exposició sigui aquest retrobament amb el nostre passat, ni millor ni pitjor, del nostre passat i sobretot d'alguns racons concrets del poble. I també agrair, com no, totes les persones que participen en aquest vídeo, els que l'han fet, però també els que participen, que podem donar, jo puc donar la meva, però tothom o cadascú ha donat la seva, des de persones molt grans a persones molt joves. I per tant és una iniciativa important. I també com a alcalde, evidentment, tenim reptes.
reptes importants al Guaire. Només cal que mireu aquí al voltant. La vida al carrer avui és molt difícil. És molt difícil perquè hi ha una sèrie de vehicles que ens l'està arrebatant. Això, animeu-vos a veure l'exposició. Gràcies per haver vingut, gràcies per la iniciativa, doncs a la Montse també, a l'Esperança, evidentment, a les persones que han ideat i que han executat, doncs al Jaume, a la Maite, als seus col·laboradors, a la Junta, evidentment pel dia a dia i per les activitats i sobretot doncs, per aquesta idea, jo diria que molt original i que espero que tots gaudiu d'aquesta exposició. Evidentment, avui és la inauguració i estarà oberta durant molts dies. També els veïns del carrer, doncs, que d'alguna forma doncs, podreu compartir i tenir-la molt a prop i també doncs, ens facilitarà doncs, aquesta tasca, no? Doncs, el poder de Cal Flari. Gràcies a tots, gràcies per haver vingut, animeu-vos a veure-la i que pugueu gaudir d'aquesta exposició, entenc que, per dir-ho d'alguna forma, magnífica i original. Gràcies a tots. Passarem la paraula a la senyora Montserrat Macià. Moltes gràcies. Alcalde, presidenta, comissaris, regidors, vilatans i vilatanes, molt bon dia i primer que res moltíssimes gràcies per haver-me convidat a la inauguració de l'exposició Viure al carrer, que com no podia ser d'una altra manera s'inaugura també al carrer, amb aquest trosset d'espai urbà que fa segles es va escollir com el lloc més adequat per aixecar-hi una monumental església i com a lloc emblemàtic, el lloc triat per a ubicar-hi l'escultura dedicada al mestre, al Josep Lladonosa, el vostre fill il·lustre que ha exportat el nom del Guaire arreu i que ell, el mestre, parlant del Guaire, presentava amb orgull com un ens històric que antigament pertanyia a la Ilergèsia, a una comunitat de pobles d'ascendència halstàtica entre el Cinca, la Noguera i el Segre. El Guaire, escrivia Lladonosa, és una vila de profundes arrels pairals, d'un hàbitat secularment constant. Des dels seus 304 metres d'alçària sota el nivell del mar i que ha sabut superar totes les crisis històriques. Efectivament, l'ull del foraster, com pot ser el meu, aviat percep que sou una població que ha sabut superar totes les crisis històriques. Les fotografies exposades al cobert, que veureu després, així ho palesen. Però també tenim altres imatges que copsen el foraster més visuals, si cap, que testimonien també aquesta voluntat de superació. Aquesta façana de la vostra església, que des del 1774 contempla la vida quotidiana del Guaire, que mira els esdeveniments, les festes, les fires, les corredisses dels nens, els enamoraments dels nuvis, però també les guerres i les desfetes. Aquesta façana, deia, amb una profunda ferida, és una arquitectura parlant que expressa amb contundència la vostra història, com a poble, com a comunitat. Per al foraster, la façana de la vostra església és impactant. La part original evidencia la riquesa del segle XVIII, un moment esplendorós que va permetre construir un edifici barroc de traces properes a la catedral nova de Lleida. I l'altra part, la part refeta, evidencia la ferida profunda, però també i sobretot evidencia la voluntat de recuperar-se, de persistir, de ser, d'explicar-se. Per tant, jo us felicito com a poble, perquè solament els pobles, únicament els pobles que assumeixen la seva pròpia història, que refan, que preserven, que superen, persisteixen. I permeteu-vos que us ho diga, aquesta voluntat de ser, de persistir, és el tret que ens defineix a tots com a país, la voluntat de, malgrat tot, persistir. Us felicito perquè heu sabut preservar el vostre patrimoni barroc, l'església, sense amagar ni disfressar les herències dels fets històrics.
i que permeten que us defineixi com a poble. I el patrimoni cultural, la presidenta ho sap bé, és precisament això, els testimonis que identifiquen i defineixen una població, una comunitat, un país. I us felicito també com a poble per haver sabut crear una associació d'amics del patrimoni cultural que ens posa i que poua les arrels del poble per donar-li valor cultural, que preserva el patrimoni i que actua amb exposicions com la que ara inaugurarem. Una mostra singularíssima, com podreu veure, per 3 motius importants i que denoten sobretot la vigorositat de tots vosaltres, la vigorositat del poble. Important, jo crec, pel tema tractat. Un tema que essencialment, convindreu amb mi, que fa memòria, poua en la memòria. Fotografies que il·lustren la vida al carrer durant el segle XX. La fotografia més antiga, si no m'erro, és del 1910 aproximadament. Amb instantànies de la vida social, del costumari, la matança del porc, la festa major, la religiositat, l'esforç per crear riquesa, amb uns contextos i uns personatges que esdevenen molt representatius. Tots vosaltres els coneixereu, i si no, algú farà memòria per recordar qui són. Però són personatges individuals del vostre poble, però que per a mi són universals. Per què? Perquè jo l'altre dia, que vaig tenir la sort de veure-la, el divendres, mentre l'estaven acabant de preparar, també vaig veure amb cada imatge veia racons del meu poble i veia personatges del meu poble. I aquesta precisament és la grandesa del patrimoni, doncs perquè has de ser universal. Segon motiu important, per museografiar el carrer, per museïtzar-lo. El lloc escollit per ubicar la mostra, contextualitzar les imatges al mateix espai urbà on van ser preses. Jo crec que aquesta és una iniciativa que se us ha de felicitar perquè realment esdevé molt i molt singular. Tercer factor que jo considero important com a gestora de patrimoni cultural, doncs considero que és un element importantíssim la forma de materialitzar aquesta exposició, per tant la museografia. Pels materials emprats com a suport de les imatges, els comissaris, el Jaume Ferrell i la Maite Sáenz de la Mata, han sabut crear un espai íntim, un àmbit particular, un petit microcosmos, per a un material sensible, per a un material de memòria, per imatges fotogràfiques que rememoren moments, famílies, nens, amics, treballadors, festes, vida, en definitiva. I per presentar les imatges i els elements que les acompanyen, com per exemple el vídeo que molts de vosaltres hi heu participat, utilitzen materials humils, materials que dialoguen en plena sintonia amb el contingut. Llistons de fusta que defineixen rectangles verticals, bombetes nues, tela conillera per delimitar i tancar l'àmbit. La museografia, convindreu amb mi, que és un espai de comunicació, és un llenguatge de comunicació. I aquí s'ha aconseguit amb magisteri, creativitat i professionalitat comunicar la vida al carrer d'Alguaire al llarg del segle XX. Amb un mitjà absolutament adequat, que és el propi carrer, l'espai cívic per excel·lència. He dit 3 elements importants, però me'n deixo un i el vull esmentar perquè crec que és el que pertoca. Aquest quart element d'importància és que jo crec que és una mostra que s'ha fet mercès a la col·laboració de tot el poble. Per tant, és una mostra de tot el poble. L'heu fet entre tots. Tots els que heu participat, col·laborant amb la pròpia exposició, però fins i tot els que heu prestat les imatges, els que heu pouat i heu buscat els vostres arxius i, com no, sortint al vídeo i narrant les vostres vivències. Per tant, enhorabona, comissaris, enhorabona, presidenta, alcalde, per la vostra sensibilitat, per la vostra activitat, per donar valor al patrimoni cultural i per fer d'Alguaire un nom
dins de la museografia i dins de l'activitat cultural que des de l'anterior exposició al Merli, una exposició finalista merescuda dels Premis FAT, jo crec que ha entrat amb força dins el món del patrimoni i, com deia, de l'activitat cultural, de l'expressió museogràfica, de les iniciatives culturals més singulars i de qualitat, com viure al carrer Visions d'Alguaire. Solament em queda per dir que els pobles que cultiven i valoren el seu patrimoni cultural són indicatius que tenen una ciutadania de qualitat, que és la que fa i defineix el país. Moltíssimes gràcies a tots, altre cop enhorabona, molts èxits i gràcies per convidar-me. Bueno, ara tot seguit començaran la coral. La coral, esteu preparats? Sí? Vinga. Només veia la llum dels estels
aquí o ser allà, ser un tros de l'univers que no nota el pas del temps. El que faig a cada instant és la força que em fa gran. No vull pensar en el que arribarà demà. Llençat és l'últim que repetirà. Sento que marxa no pares de bateria. I dic que em llenci, que no pensi tot el que vindrà. Que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Llença, Alessandra és única, no repetirà. Sento que el marge no para de bategar. I diu que em llenci, que no pensi tot el que vindrà. Que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Llença, Alessandra és única, no repetirà. Sento que el marge no para de bategar. I diu que em llenci, que no pensi tot el que vindrà. Que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Llença. com uns panels, jo pensava que era passaria de vuelta que era allà que tocava no cal que exclusivament siguin els amics de la Serrana. Farem anells succènnics. Per tant, començarem des de dins i des de fora. A veure quantes vegades podem fer. Us demanem la participació de tot el públic assistent. Per tant, no us talleu, entreu. I la segona serà la sorpresa, que per comencem
què? Rebut?
saludo i a partir d'ara portarem la senyora Montserrat Macià. S'apropi, sisplau. També el Marc Roca, el Josep Maria Nogueres, sisplau. El Josep Maria Roig, també que s'apropi. Atenció. Li agraïm a la Montse Macià d'haver pujat a presentar-nos avui. És un honor per tots nosaltres, una persona que jo la considero entranyable i a part, bueno, amb una categoria molt gran. Nosaltres li farem presència del patrimoni que tenim uns elements i espero que t'agradi. Montse, el nostre emblema institucional, que és el Sagrat Cor. Gràcies. Vosaltres. El següent, el Marc Roca, sisplau. Per la teva aportació desinteressada davant del seu projecte que ens ha fet i que podrem gaudir tots amb el vídeo que podrem passar a l'exposició que ha treballat amb el tema de les imatges del 2013. Moltes gràcies. I ara el Josep Maria Nogueres, sisplau. El Josep Maria Nogueres també ens ha col·laborat amb les fotografies que sortiran al vídeo i que a part ens ha també col·laborat amb la nostra associació, que així ha sigut possible fer aquest treball. Moltes gràcies. Maria Carreras, sisplau. Bueno, també donar les gràcies a la Maria Carrera per organitzar tot aquest treball i l'Eduard per poder-nos acompanyar amb la seva música, que a tots ens agrada molt, i a partir d'aquí el nostre reconeixement i gràcies. El Josep Maria Roig, sisplau. Sí. Bueno, el Josep Maria Roig, el mateix. Pues per moltíssimes gràcies per col·laborar, donar aquest suport i fer la festa tan gaudida com la podem disfrutar. Moltes gràcies. I finalment voldria també, a part de que els comissaris, però hem tingut un voluntari que per nosaltres també ha sigut un noi que el valorem, que és el Gerard Fernández. No sé on el tenim, si pot apropar-se per acabar. Es conclou l'acte i ara passarem tots a veure l'exposició. Espereu que us agradi a tots i puguem disfrutar-la. Moltes gràcies.